Es va el es va el 2006. Ciutadans vol tenir 3 escons que s'han convertit en 36, situant-se com a força més votada a les passades eleccions del 21 de desembre a Minés Arrimades al capdavant. La formació de Rivera va arribar amb força també el 2015 al Congrés dels Diputats amb 40 escons. I el seu president aspira des d'aleshores a presidir el govern espanyol. Podríem dir que tenia les enquestes i el vent a favor fins que una moció de censura guanyada per Pedro Sánchez no sé si es va interposar en el seu camí. Era molt més fàcil, Albert Rivera, bon dia i bona hora i ben tornat a TV3 a entrevistar-lo com vostè era al Parlament. Per això no hem volgut desaprofitar l'ocasió de, de que era a Barcelona per, fi, per acceptar l'oportunitat d'entrevistar-lo. Té la sensació que ara entrem en tot, perquè s'han acumulat molts temes, eh? però que en certa manera aquests últims mesos ha passat de llarg un tren molt important? No, jo crec que han canviat les coses. No? La moció de censura ha trastocat diguéssim tot el mapa polític espanyol i ara Ciutadans és un partit d'oposició pura i dura, diguéssim, no tenim un acord d'investidura i per tant el nostre paper és d'oposició, però jo estic convençut, així com va créixer Ciutadans al Parlament de Catalunya, fent oposició durant vuit anys al govern, que sabem capacs d'oferir una alternativa al conjunt d'Espanya, no? Eh, és evident que que tot ha canviat des a punt de vista de les eh majories. Es va dir, si estan descolocats, ciutadans està descolocat. Vostès es va sentir descolocat? No, jo crec que va ser una sorpresa per molts espanyols, o sigui, la realitat és que que molta gent esperava, segons va dir el Sr. Sánchez que convoqués eleccions, el Sr. Sánchez quan va convocar la moció i va dir que la posava en marxa. Ha va dir que immediatament convocaria eleccions generals i no ho ha fet. Per tant, ha enganyat els espanyols i no ha convocat eleccions. De moment està ferrat a la cadira, negociant amb Podemos, negociant amb els partits independentistes, però jo estic convençut que tard o d'hora l'única solució és passar per les urnes, que el proper president del govern d'Espanya tingui l'autoritat moral de passar per les urnes, i és una novetat, és la primera moció de censura que prospera, Sí. Jo crec que hi havia motius per qüestionar el govern anterior, amb la condemna del Partit Popular per corrupció, igual que van condemnar també a Convergència Catalunya. Sí. És una pregunta vella, senyor Rivera, però efectivament li vull fer, perquè clar, fa, fa temps, però li dic sincerament i des de nivell, a nivell personal, un partit com Ciutadans que abandera eh, la regeneració política, la lluita contra la corrupció, es podria permetre el luxe de donar suport a Mariano Rojoy en aquella moció de censura? Jo vaig dir clarament, el mateix que es va conèixer la sentència a Gürtel, vaig dir que L l hospital. L hospital, lliure, no. havia un abans i un després que no es podia seguir endavant la legislatura. De fet, està esgotada aquesta legislatura. El que passa és que jo estic d'acord amb que havia de canviar un govern, però que havia de canviar les urnes, no els despatxos. No? I jo crec que el senyor Sánchez... Els despatxos no, al Congrés dels Diputats i reunint una majoria suficient. Sí, però els despatxos, és a dir, no han passat per les urnes... Sí, el Congrés és, és absolutament legal i legítim, el procés. Sí. Jo no dic que no sigui legal, he dit que ha sigut als despatxos. I va ser els despatxos. Molts ciutadans espanyols, la majoria, pensen que tard o d'hora hem de passar per les urnes. Per tant, era necessari que un govern condemnat per corrupció no hi sigués al govern? Sí, ho va dir Ciutadans. Igual que, per cert, a Catalunya van condemnar Convergència també, en el cas del 3%, no? Però també és vital que els catalans, en aquesta part d'Espanya i en el conjunt d'Espanya, podem decidir i hem de decidir qui és el futur president i qui és el govern i amb qui governa. I jo crec que Sánchez ha arribat de qualsevol manera, amb una majoria que s'està veient ara molt, molt feble, i jo crec que Espanya necessita reformes, Espanya necessita majories fortes, Espanya necessita mirar endavant amb una majoria parlamentària, i crec que, per tant, aquesta legislatura jo la dono per esgotada. Miri, doncs anem aquí perquè hi va haver -hi una reunió entre Pedro Sánchez i Pablo Iglesias, s'han anunciat alguns acords en àmbit econòmic, social, que podrien fer avançar, diuen també les negociacions per als pressupostos generals de l'Estat. Vostè la dona per esgotada, però ahir es va exhibir bona sintonia. Sí, però és que la, les matemàtiques són, eh, són com són. És a dir, el senyor Pablo Iglesias i el senyor Sánchez no suma majoria. Necessiten Esquerra Republicana, necessiten a Convergència, necessiten el PNB, per tant, necessiten altres partits. Per tant, el que vam veure ahir és una escenificació d'una majoria que no suma i, a més a més, eh, amb una pujada d'impostos que Ciutadans no està d'acord. De fet, Ciutadans acaba de presentar en el Congrés la proposta per suprimir l'impost de successions, que per ser molts catalans també es beneficiarien. No? Per tant, anem en direcció contrària. al govern apuja els impostos. Crec que és una mala idea en un moment de de certa frenada de l'economia espanyola. Hem vist les dades de l'atur, hem vist les dades del turisme. Crec que Espanya està frenant en el seu creixement econòmic i no és moment de posar més pes sobre l'esquena de la classe mitjana. No? Per tant, jo crec que pujar l'IRPF, com planteja Paulo Iglesias, podemitzar l'economia, podríem dir-ho, no? en termes diguéssim polítics, no és una bona idea. Sánchez depèn de Pablo Iglesias i a mi, sincerament, que la batuta que no l'economia estigui en mans de Pablo Iglesias i de Podemos, crec que és una mala notícia per a la classe mitjana. Ahir Pablo Iglesias va parlar de co-governar des del Congrés. Bueno, aquesta és la, la prova. No? és a dir El ministre d'Hisenda, actualment de facto, és el senyor Iglesias, el que porta la batuta de pujar els impostos és, a, és Podemos. No? I per tant, jo crec que molts ciutadans espanyols moderats, raonables, que no volen més impostos, que volen eh, reactivar l'economia, jo crec que hi ha molta gent des del punt de vista econòmic, treballadors, empresaris, autònoms, doncs sí. Sí, en aquest moment necessiten que no li posin més pes sobre la seva esquena. La pujada d'impostos, ja sigui del dièsel, ja sigui l'IRPF que proposa Pablo Iglesias, no és una bona idea, repeteixo. Crec que Espanya dona símptomes certa frenada econòmica, no és una opinió, són dades de l'última EPA, i per tant jo crec que en aquest moment és una mala idea eh, que el senyor Iglesias porti l'economia d'Espanya. Vostè el vot pels pressupostos que es presentin ja està predeterminat, el de Ciutadans, aquí no hi ha marge de mirar a com són aquests números? Miri, la veritat és que nosaltres mai hem predeterminat la votació de pressupostos, hem jugat un partit molt dialogant, hem arribat a acords amb el PSOE, amb el PP, a diferents comunitats, però que no estem d'acord és a pujar els impostos. Jo crec que l'economia funciona millor no és el que és el que hi quan hi ha impostos moderats i es reactiva. Jo crec que s'ha demostrat que pujar els impostos no sempre porta a millorar l'economia, de fet, de vegades la refrena. I, per tant, per tant no aquest és un escull insalvable? Sí, jo crec que la pujada d'impostos no tindrà el suport de Ciutadans. Si el que hem sentit ahir és veritat, i dono per fet que serà així, que no el no, que el pujar els impostos a l'IRPF, pujar l'impost del dièsel, pujar l'impost en definitiva a la classe mitjana, crec que és una errada. No? Ahir també vam sentir que hi ha un acord, per exemple, és un acord concret, eh, de la retirada de la medalla i de la pensió al policia franquista torturador conegut com Billy el Niño. Aquesta iniciativa, Ciutadans, li dóna suport? Sí, estem totalment d'acord. Un torturador no pot tenir una medalla de l'Estat, però barrejar una cosa amb la que estem d'acord la majoria parlamentària, The in <Ses> a amb la pujada d'impostos no té res a veure. És a dir, jo estic a favor que un torturador no pugui tenir medalles de l'Estat, però, per altra banda, no estic d'acord a pujar els impostos. Jo crec que barrejar dos temes que no tenen res a veure també torna a ser, en fi, jo crec que és una característica del Podemos, barrejar un tema, en aquest cas, que estem d'acord, que té majoria parlamentària, que pot sortir endavant i no necessitar el suport dels pressupostos. Aclarim una cosa, senyor Rivera. Quin dubte té Ciutadans sobre si ha d'existir o no un lloc ha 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 un mausoleu de peregrinació i culte a un dictador amb milers de víctimes a les seves esquenes. Cap ni un. És a dir, el senyor, en aquest cas, el senyor Sánchez ha proposat un decret. Nosaltres ja hem dit que si ho tramita com a llei donarem suport. Eh, no podem tenir un dictador amb un lloc que ha de ser un cementiri nacional. És a dir, ningú s'imagina eh, altres països amb un dictador enterrat allà mateix on han dhaver els herois nacionals. Però també és veritat que volem reconciliació, com diu la Comissió d'Experts. Volem resignificar el que és el Valle de los Caídos amb un cementiri nacional on pugui haver-hi gent doncs, que no ha participat a la dictadura, sinó que puguin ser herois nacionals. I això no és una opinió, és la comissió d'experts de la pròpia llei de memòria històrica que ha dit que ha de ser així. Ens ha sorprès negativament que el senyor Sánchez es desmarqui de la reconciliació que apunta aquesta comissió. Però vostès es venen la, el, el procediment. Val la pena eh, entretenir-se doncs... en el procediment, en una cosa en què hi ha consens i acord? No, és importantíssim. És a dir, la, la sortida d'un dictador del Valle de los Caídos jo crec que té majoria parlamentària. Nosaltres estem d'acord. I social. Sí, jo crec que sí. El que no té sentit és que no sigui per reconciliar els espanyols. Jo crec que, igual que Estats Units, o altres cementiris nacionals, eh, el Valle de los Caídos ha de canviar absolutament el seu és una cosa és reconciliar i fer memòria històrica mm. i treballar i el que sigui. No? Una cosa és la gent i l'altra és la figura del dictador. Però aquí no hi ha... a mínim, per part de Ciutadans no hi ha dubtes. Per tant... el PP, que s'ho expliquin ells, però però que sí que hi ha una, una discrepància important és que el senyor Sánchez està anant en contra de la llei de memòria històrica de la comissió d'experts del PSOE. És a dir, el que van dir els experts és que s'havia de ressignificar, que havia de ser un lloc de reconciliació, de consens. El primer punt d'aquesta comissió diu tot el que es faci al Vallès de los Caídos ha de ser per consens parlamentari. Per tant, és importantíssim trobar consens. Per, per això nosaltres diem, si ho tramita com a llei, votarem a favor. És a dir, si podem fer esmenes, si podem debatre, si podem buscar solucions, Ciutadans, un partit nascut al 2006, amb la qual és evident que estem a favor de que això sigui així. S'entén però... bé aquest missatge? Li dic perquè ja et dic, eh? tot això que diu està molt bé, però hi ha un pas previ que és aquell senyor d'estar allà enterrat i, i s'ha de permetre que hi vagi gent a posar flors però a la seva tomba. Nosaltres, parlo per Ciutadans, no per altres partits, no hi ha cap dubte, ho hem defensat sempre i ho defensarem. Sí, però el problema és que el senyor Sánchez, quan va anar a Bolívia de viatge, o a... em sembla que fa poca... En Llatinoamèrica. va canviar el seu discurs i va dir que no es podia fer reconciliació. I jo crec que és justament el contrari. Si traiem el dictador allà i fem un cementiri nacional és per reconciliar i tancar definitivament una etapa que la, a la transició no es va poder fer. Per tant, jo crec que és un debat que la majoria d'espanyols crec que compartim, que és que no pot haver-hi un dictador amb un cementiri nacional, però també la majoria d'espanyols crec que que company, C crec, igual m'equivoco, que volem fer-ho per consens i per llei, no per decret. I per tant, el senyor Sánchez el que ha de buscar és trobar majories àmplies en el Parlament, trobarà ciutadans si som capaços de fer un cementiri nacional i de reconciliar, però no ens pot trobar amb un decretazo, per dir-ho així, com està fent, eh, obviant el Parlament. Jo crec que el Parlament és qui ha de legislar, és el Congrés dels Diputats qui ha de solucionar un assumpte que porta 40 anys, i no ens no poden vendre caràcter d'urgència, com diu el senyor Sánchez... Home, una, porta... una mica tard potser sí que anem, no? Sí, però home, si el, seu govern, el PSOE govern ha governat 21 anys a Espanya, home, dic jo que ha tingut temps de prendre decisions, amb la qual un decretazo sense passar pel, Parlament no és la manera. Per tant, diguéssim, per resum, en el fons estem d'acord, amb les formes no estem d'acord, esperem que rectifiqui. Va haver-hi algun ministre que ha dit que podia tramitar-se com a llei per buscar consens, tant de bo el seu faci d'aquesta manera, perquè llavors trobarà una, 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 una majoria més àmplia. Senyor Rivera, com es pot imaginar, i els espectadors també, avui no ens ho acabarem, això, eh? perquè s'han acumulat molts temes, però mirem de no deixar-nos res essencial. Hi va haver una reunió molt important, una junta de seguretat a Catalunya, i es va resoldre un tema que feia molts anys que estava pendent, que és la incorporació dels Mossos al CITCO, no? que és l'organisme a nivell espanyol que coordina la lluita contra el terrorisme i el crim organitzat. És una bona notícia. És una bona notícia i és fonamental. El terrorisme global necessita coordinació policial, els Mossos d'Esquadra són una força i cos de seguretat de l'Estat, una força, en aquest cas, autonòmica, i s'han d'incorporar i han de tenir, crec, tota la coordinació i informació entre eh, policia nacional, guàrdia civil, Mossos d'Esquadra, Xaina... Això també arriba tard, i més en la situació en què estem, d'alerta terrorista 4 des de fa de manera permanent? Jo amb això sempre he estat d'acord que la coordinació és fonamental en el món policial. És a dir, no ho dic jo, ho diuen els propis agents i la gent que s'hi dedica. És a dir, el terrorisme necessita màxima informació i màxima coordinació. Jo crec que un país descentralitzat com Espanya, que té diferents policies, encara és més important, perquè en altres països no tenen aquesta dificultat, diguem-ho, però a Catalunya en concret i a Espanya en el seu conjunt necessitem coordinació. Amb qual aquest no és el problema. El problema segurament és que aquesta coordinació ha de ser laial, que els Mossos d'Esquadra, la Guàrdia Civil i la policia han de treballar conjuntament, i clar, amb tot el que ha passat, que no podem obviar-ho el procés, amb el cop separatista on el senyor Trapero està imputat, amb la informació que hem vist durant el 2017, Sí, no, ja. això s'ha posat en qüestió, amb la qual jo crec que hem de reprendre la coordinació policial. No? Eh, els Mossos d'Esquadra són una policia política? En alguns casos hem vist la fiscalia està investigant i el senyor Torra vol que sigui una policia política. Jo crec que ho podem evitar, ho podem evitar aplicant la Constitució. És una, acusació, és una paraula molt gruixuda, aquesta, eh, senyor Albert Rivera. És que acusar, passant... acusar els Mossos d'Esquadra de ser policia política és una acusació greu. No, el que és greu és que la policia de Catalunya identifiqui persones per fer coses que no són il·legals. De fet, la fiscalia, com vostè sap, està investigant a Mossos d'Esquadra per, per fer això. Jo crec que el que és molt greu és que el senyor Torra digui públicament que la policia de Catalunya S ha d'anar en contra les lleis. La policia de Catalunya, que és els Mossos d'Esquadra, la policia autonòmica, ha de treballar per defensar l'estat de dret. Li agradi o no li agrada al senyor Torra. I a mi el que em sembla greu no és que els Mossos d'Esquadra, que són una policia autonòmica, faci la seva feina, sinó que el senyor Torra, pretengui no -te. no, no, convertir els Mossos d'Esquadra en una policia política. Què ha de fer els Mossos d'Esquadra si es troba de nit un grup de persones amb la cara tapada de nit i amb, alguna, amb algun element que pot ser no? un arma punxant pel carrer? Ha de fer veure que no hi són? Li pregunto, perquè vostè va arrencar llaços grocs fa dues setmanes i em sembla que ningú el va identificar. No, i la veritat és que té vostè una cosa. No té sentit com una democràcia siguin els ciutadans que hagin d'anar a treure elements que no són legals o que són ideològics. Jo crec que a Catalunya, el dia que hi hagi una neutralitat a l'espai públic, com ha dit el defensor del poble, Ara llavors tindrem convivència. És a dir, fins al moment en què tots els catalans ens sentim partíceps de l'espai públic, fins a aquest moment no tindrem convivència, perquè hi ha una part de Catalunya, i m'hi sento identificat, que estem fars de veure símbols ideològics. A mi no m'agradaria que un ajuntament governat pel Partit Socialista, pel Partit Popular, per Ciutadans, perquè sigui, tingui elements ideològics, perquè en definitiva està a una part de la societat. En canvi, tenim ajuntaments amb estelades, tenim llaços grocs a l'espai públic, fins i tot hem vist patrimoni de l'UNES, com la muralla de Tarragona. És a dir, necessitem de veritat un espai públic on tothom s'hi senti partícip. A casa seva, no, és una jo això ho respecto. A casa seva, en el teu àmbit privat, no? cadascú fa el que vol, perquè això és llibertat. Però en l'àmbit públic és en l'àmbit públic, a vostè li sembla el mateix una plaça, un carrer, un pont, que una façana d'un ajuntament? L'últim, el carrer està ple d'elements de llibertat, d'expressió, de tota mena. L'espai públic és de tots, l'espai privat és de cadascú insisteixo, al teu balcó, a casa teva, tu posa la bandera que vulguis, el llast que vulguis, o que vulguis. A l'espai públic és de tots. I amb una façana... I com que és de tots... Com és de tots, no haver-hi símbols... No hi ha d'haver-hi res. No ha d'haver-hi símbols ideològics que es cloguin a part de la societat, però que em sembla de sentit comú. És a dir, algú li agradaria veure els espais públics amb publicitat il·legal, no que ho ha dit una sentència del Tribunal Superior de Justícia d'un espai polític o d'un col·lo polític... Però la llibertat d'expressió no és il·legal, senyor Rivera. Però és que la llibertat d'expressió ningú la Jo li he dit, si vostè vol posar a casa seva un llaç ben gros o una estelada, jo no tinc res a dir. Però si ho posa l'Ajuntament de Barcelona, o l'Ajuntament de Vilanova, o l'Ajuntament de Blanes... Vostè netejaria de grafitis, els milions de grafitis que hi ha per tot Espanya, amb missatges ideològics de tota mena, brigada per netejar-ho? Jo netejaria els símbols ideològics. Hi ha símbols ideològics a Catalunya. L'altre dia vam estar a i mentre la, la teníem els mitjans de comunicació, hi ha una estelada en l'espai públic. I l'estelada no representa els catalans, és la senyera. La senyera és meva, la senyera és seva, la senyera és de tots. Sí. L'estelada és uns quants. Amb la qual cosa, més clar, no puc dir l'estelada i els llaços no poden estar a l'espai públic, perquè és de tots. I qui no ho entengui, doncs que s'ho revisi, perquè la democràcia consisteix en això. No? Anem a això perquè ahir justament aquest tema es va tractar en la Junta de Seguretat. Eh? Uh, Maria, que escoltés mm. què van dir tant el ministre Marlaska com el conseller Buch a la sortida. Me preocupa que haya con actos de, de agresión, de violencia, de enfrentamientos en la calle, como hemos podido observar, eh, me preocupa claro que me preocupa, es decir, yo quiero un espacio eh, libre de, de amenazas, quiero un espacio libre de, de violencias. Des de la Conselleria d'Interior no considerem que tinguem un problema de convivència, no ho considerem. Sí que és cert que, i especialment a partir d'aquesta segona quinzena d'agost i arrel d'unes crides d'un partit polític determinat, sí que és veritat que hi ha hagut més fets. La veritat que ve una vergonya les declaracions del conseller, no? El conseller d'Interior té un llaç groc a la porta de la conselleria d'Interior. És intolerable, és a dir, no podem tenir conselleries polítiques, i més la d'Interior, que és de tots, i garanteix la seguretat. Per tant, em sembla intolerable que hi hagi un llaç groc a la porta de la conselleria d'Interior, i em sembla intolerable que hi hagi missatges polítics amb una conselleria que és de tots, insisteixo. Si volem que els Mossos d'Esquadra, com qualsevol altra policia, sigui la policia de tots els catalans necessitem que no es fiquin en política. És que és de sentit comú. Per tant, el conseller, en aquest cas, està utilitzant la conselleria en termes polítics. Jo no estic d'acord, gens. I em sembla també que el senyor Marlaska hi va dir una cosa que jo no comparteixo. Va dir que hi ha leialtat per part de la Generalitat. No hi ha leialtat. Quan els Mossos d'Esquadra, en aquest cas, el conseller polititza la policia, el que està fent, en definitiva, és anar contra una part de Catalunya. No el no per això, si no, no això, Repeteixo, els Mossos d'Esquadra han de ser la policia de tots els catalans. No ho, no ho estan sent? No ho estan sent quan el senyor Torra o el senyor Buch posa un, un llaç groc a la porta de la conselleria. Això què té a veure amb els Mossos d'Esquadra? Com que té a veure la conselleria interior, que és de Mossos sí, d'Esquadra? però, per però, però, això, però no? això ho ha fet el conseller. No crec que hi hagi anat al cap de Mossos d'Esquadra no, a posar un llaç. Escoltem, de veritat creu que aquest conseller està capacitat per defensar la neutralitat de l'espai públic si a la porta de la conselleria posa un llaç groc i defensa la independència? Home, escolti'm... Però vostè m'estava acusant els Mossos d'Esquadra superior sí, al senyor Torra, que són els que manen. Els Mossos d'Esquadra obeeixen, ja ja en aquest cas, les ordres dels seus superiors. I, per tant, una cosa són els servidors públics, els Mossos d'Esquadra, i una altra cosa és el conseller interior. Repedeixo. el Conseller perquè s'està posant el cos en el punt de mira, i això és molt delicat. No, en no el punt de mira l'està posant Torra i Buc. Igual que el van posar Puigdemont, en l'etapa anterior, i no el senyor Trapero i altres dirigents. Vull repetir aquí, i que quedi ben clar, que el senyor Trapero està processat per rebel·lió. El cap, en definitiva, polític, en el cas la cúpula dels Mossos d'Esquadra, igual que el senyor Puigdemont. Per tant, què volem fer? Tornar a polititzar els Mossos d'Esquadra o fem que els Mossos d'Esquadra ens representi a tothom? És que a mi, jo vull a Catalunya que els Mossos d'Esquadra ens representin a tots. No vull que sigui la policia ni el cos pretorià del senyor Torra. Efectivament, el senyor Trapero està processat, però no està jutjat. He processat i sembla poc. Sí, esperemse. Escoltim. Ah, uh, vam fer-ho el dilluns vam entrevistar en aquesta mateixa qadira mm. el president Torra. Uh, i vam decidir, escutem, sortim al carrer a buscar preguntes pel president de la Generalitat i pel principal partit mm. de l'oposició, en aquest cas Ciutadans. Vam anar a Sant Julià de Vilatorta i a Badia del Vallès amb el criteri de dir: anem el lloc on hi ha més vot independentista el 21 de desembre i el lloc on hi ha menys", no? I i, i de les dos de les dues ciutats ens feien reflexions pel Quim Torra que li van passar dilluns i també per vostè, Maria que les escoltéssim. Senyor Rivera, a part d'aquesta polèmica artificial que s'ha muntat vostès amb els llaços, a com veu l'enfrontament social aquí a Catalunya? Si vostès denuncien que el procés ha servit només que per a polaritzar la població, eh, per què basen el seu discurs polític en fomentar aquesta polarització? Penso que en de posar tanta llenya, Tindria que posar més pau. Trate de solucionar los problemas que hay en Cataluña, con el señor Torras y con el gobierno central de España también. Deia una persona, no? Ciutadans denuncia la fractura social, però alhora eh, li venia a dir i contribueix. No I Vostè sent alguna responsabilitat en aquest sentit? No, cap ni una. És a dir, jo no he posat en marxa el procés separatista, jo no m'he saltat les lleis. Ahir, per cert, es complia, i avui, un any del cop i d'una vergonya parlamentària. El Parlament de Catalunya es va saltar els lletrats, el Consell de Garanties, l'Estatut, la Constitució... Per mi és una vergonya des del punt de vista democràtic. I, per tant, és evident que uns es salten les lleis, altres les respectem. És a dir, per trobar convivència ha d'haver-hi neutralitat a l'espai públic, hem de respectar-nos les lleis, jo respecto que a Catalunya hi hagi gent que no pensi com jo. El que no respecto és que les lleis que ens hem donat tots no es respectin. És molt diferent. En canvi, el senyor Torra, el senyor Puigdemont i companyia el que fan és saltar-se les lleis. Jo recordo la imatge del senyor Puigdemont traient pit de, de triturar sentències al Tribunal Constitucional. Això és molt greu, i aquí m'ha arribat fins aquí per això, perquè alguns polítics irresponsables han tirat llenya al foc, s'han sentat resolucions polítiques, en aquest cas judicials. Per tant, L'única manera de tornar enrere o tornar a l'espai de convivència que hem tingut a Catalunya, a la Catalunya democràtica, durant 40 anys, és respectar-nos. I el respecte es tracta de respectar els sentiments, les identitats individuals, eh, els símbols de tots, els oficials, de senyera, la bandera de l'Ajuntament, la bandera espanyola... És a dir, si, si, no respectem el mínim, és impossible. I jo, de veritat, crec que hi ha molts catalans que estan tips de que el procés separatista hagi copat absolutament tot l'espai públic, tot el debat polític. El Parlament de Catalunya hi ha hagut només dues sessions de control amb aquest any i només no ha sortit una llei en un any. És a dir, estan paralitzades les institucions perquè el senyor Torra prefereix anar un teatre a fer teatre que no en el Parlament de Catalunya s'ha controlat. Sobre aquestes qüestions, li asseguro que en aquest programa intentem fer a tothom les preguntes que, que l'interpel·en I no pateixi, que els hi hem, els hi hem no, fet totes... No, si jo, jo no pateixo per les preguntes, pateixo a perquè a la meva terra, a la meva comunitat, a Catalunya, el no, Parlament Rivera, està tancat. Li deia perquè perquè el, el sentit d'aquestes persones que parlaven eh, i feia la pregunta a vostè, no? fins a quin punt Ciutadans eh, té, assumeix que té alguna responsabilitat en, en aquests incidents que hi ha hagut al carrer. Ho dic perquè en el text d'empara que vostès van presentar el defensor del poble deien que a Catalunya hi ha un clima d'intimidació que deixa els no independentistes indefensos i amb la llibertat amenaçada. I per cert ens van donar la raó al defensor del poble. Posem exemples. Ens va donar la raó al defensor del Posim poble. Posem exemples. perquè ho diguin tots els oients, no sé si ho han de aquí, però ho dic, el defensor del poble ens han parat i va dir que l'espai públic ha de ser neutral i va dir que no es pot senyalar a ningú, com estem veient, en el seu comerç, el seu negoci, perquè eh, tingui o no una ideologia, és a dir a el que crec que una societat es trenca quan assenyala qui pensa diferent. Posi'm exemples. Posi'm exemples. Hem vist fa poc a Blanes, hem vist un senyor que té un negoci, ja no l'espai públic, en el seu negoci, hi ha uns senyors intimidant, posant llaços grocs i cridant... Però estan indefensos? Totalment. I amb la llibertat a vostè no li... Però vostè, com a... no, no dic a vostè, vull dir, en general, un demòcrata, quan a un senyor les cridassen, el senyalen, li pinten el negoci, per no ser independentista, de veritat, fins i tot si anirem a l'antista, no li sap greu? És que no estem parlant de si ens sap greu o no. És evident que aquests episodis... Però jo el que dic és que vostè està parlant de llibertats fonamentals i drets fonamentals amenaçats. I això el que li dic és aquest relat... Vostè ha nascut aquí i viu aquí. És a dir, que hi ha tensió, que hi ha debat polític, que la societat s'ha polititzat en aquests últims anys, que efectivament alguna família es deu haver barallat per Nadal, això no ho dubta ningú. Una Altra cosa és dir hi que, i debates, que hi ha un clima d'enfrontament civil als carrers, -se, senyor Rivera. Però, perdoni, és que li estic dient que un senyor que té un negoci l'estan intimidant per no ser separatista. Això per mi em sembla molt greu, però no un senyor, uns quants. I jo li estic dient, podem fer dos coses, o negar la realitat o assumir procés. No, no, no. O una tercera, que és convertir episodis en generalitzacions. El procés separatista a, e a generar divisió a la societat catalana. Però és normal, si tu vols fracturar un país, fractures la societat abans. És a dir, si tu vols trencar Espanya, si tu vols dividir a Catalunya en parts, el primer que fas és dividir Catalunya internament. És a dir, el problema que tenim és que a Catalunya eh, hem convertit el debat polític en sí o no a la independència no han convertit el debat polític a si ets més d'esquerras de centre o de dreta o no has convertit al debat polític en temes socials, és a dir, el debat de Catalunya és ets independentista no és, si ets independentista ets un bon patriota i si no ho ets no ho és. I jo crec que aquest és una gran errada. La història ens ha demostrat que quan dividim a la societat en bàndols, ens equivoquem. I a Catalunya s'està dividint en bàndols i jo quedo a mans i el que com a partit més votat a Catalunya. Que, estratègia... que alguna, estratègia... no, i en, aquest, en en, aquest sentit, aquesta estratègia per entendre'ns... Eh, o, o, bueno, l'estratègia, no, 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 plante no vull plantejar com una estratègia, però aquesta tensió, aquesta confrontació, eh, beneficia electoralment a Ciutadans? Miri, vostè sap el que és treure el cap pel matí i que et pintin el teu nao? Si Vostè sap el que és anar amb escorta la teva terra. Vostè sap el que és... Eh... Amb escorta i van tots els caps de l'oposició. Mirin, a Catalunya hi ha gent que està amenaçada. A Catalunya i parlo no vull parlar-me en primera persona i de la meva família perquè és el cas, però amenaces les tenen tots els partits polítics i tots els líders dels partits polítics, eh. Sí, però uns més que d'altres i uns, eh, que estan al govern volen confrontació. El senyor Torra i el senyor Puigdemont, en aquest cas, han liderat i ho han dit, volem atacar l'Estat, volem liquidar l'Estat. Escolta'm, jo no vull liquidar ni l'Estat, ni l'autonomia, ni res. Simplement vull que l'autonomia de Catalunya sigui forta dintre d'Espanya. És que és molt diferent el plantejament. No? Ah, senyor Rivera, per vostè hi ha alguna línia vermella en aquesta, en aquesta competició política per Catalunya? Vostè sempre diu, escolta'm, jo penso en tots els catalans. Clar, però és que, escolta'm, fa molts anys els catalans amb una taula, amb un grup d'amics, amb un grup de veïns, no ens dividíem en independentistes o no. Teníem els nostres parers, teníem la nostra ideologia, però ningú es dividia. Avui dia, i qui ho negui, menteix. I fins i tot hi ha gent en l'àmbit independentista que ho reconeix, i jo crec que de manera sensata, és que, que la gent s'ha dividit, que la gent que ens estigui veient sap que amb els veïns, que amb els amics, amb els familiars, s'ha trencat la convivència, hi ha fractura social. I el senyor Mas ho va negar, el senyor Puigdemont no ho ha negat, el senyor Torrellà comença a no negar-ho, perquè l'evidència... I vostè està segur que no ha contribuït en res aquesta fractura que vostè posa sobre la taula? Jo seria l'home més feliç del món si a la meva terra la gent no es divideix en no, independentistes, no sinó com pot entendre com ens ha fet. No, no, li, pregunto, no li pregunto això, li pregunto si vostè no. està convençut que no ha fet res per contribuir-hi, si ha rebaixat l'atenció tot el que ha pogut, si magnificar uns episodis i minimitzar uns altres. Que, escolti'm, li pregunto a vostè perquè és vostè aquí, sí, sí. això ho fa tothom, eh? És a dir, que això sí. ha, ha, pogut... Mm... Té la consciència tranquil·la, senyor Rivera? Qui té consciència tranquil·la ha de defensar la llibertat. Qui defensa la llibertat sempre guanya i un estat de dret i amb una Constitució, un Estatut de Catalunya com el que tenim, no el que hem de fer és defensar les llibertats individuals i el respecte per l'altre. I jo el que m'amoïna és que a Catalunya tot l'aparell polític, tot l'aparell oficial està treballant per separar Catalunya de la resta d'Espanya encara que sigui contra la llei. I jo respecto absolutament, ho repeteixo, cosa que no fan d'altres, absolutament a qui pensi diferent. El que no puc respectar és qui salta la llei. És que el senyor Torra acaba de dir ahir o abans d'ahir no que vol arribar igual de lluny que el senyor Puigdemont. Vull recordar que el senyor Puigdemont ha donat un intent de cop d'estat, està fugint de la justícia, processats molts polítics, de veritat volem tornar al capítol anterior? Jo tinc la sensació d'estar en el dia a la marmota tornant a la tardor de l'any passat. Anem... És que la tardor de l'any passat vam començar igual i vam acabar com vam acabar. Anem a la conferència, efectivament, del president a Torra. D'arribar a... fins a final no ho va dir a la conferència, ho va dir després, però vaja, a la conferència va parlar sobretot de mobilització i també de diàleg. A vostè, d'aquella conferència, quins plans va interpretar que són els del govern català? Doncs miri, un president d'un govern que diu, en aquest cas de Catalunya, que diu que no pensa respectar la sentència judicial és un perill. És un perill perquè... Diu que no les acceptarà, no que no les respectarà. Un polític és el primer que ha de fer complir les lleis i complir-les i acatar les sentències judicials. Si els polítics diem que les sentències no s'han de complir, per què els ciutadans han de pagar impostos? Per què els ciutadans han de respectar les regles de joc? Per tant, tenim un plus de responsabilitat. Jo puc estar d'acord o no amb una sentència, jo puc estar d'acord o no amb una ideologia, però de veritat, respecte és la paraula clau. I el senyor Torra va dir l'altre dia, i és una amenaça a l'estat de dret, que no pensa acatar les sentències. El senyor acceptar. Va dir que... Sens explicar què vol dir això, eh, senyor Rivera? És molt clar. Si no vols acatar les sentències, ja sabem el que vol dir, que no les respectes. El senyor Torra va dir la dia que vol atacar l'Estat. L'Estat és el que garanteix els serveis, les llibertats, els drets. No es pot ser part de l'Estat i atacar l'Estat. La Generalitat és Estat. La Generalitat és part de l'Estat. Vostè deia allò del respecte. Miri, la diada de Catalunya, que hauria de ser la diada de tots els catalans, porta com a pancarta una pancarta que diu que Espanya és una dictadura. Diu que no hi, ha. hi ha presos polítics que no n'hi ha, i diu que hi ha exili, que són persones fugides a la justícia. Com podem acceptar la majoria de catalans, o com a mínim la meitat de catalans que no som separatistes, que la diada, el dia autonòmic, sigui un dia contra la meitat de Catalunya? Aquest és el problema. A mi m'agradaria un dia celebrar la diada tots junts, independentment d'ideologies, amb la nostra senyera, amb els nostres símbols autonòmics, que... dient que és el dia dels catalans. Però és que això no ho podem fer. Amb el que hi ha ja, ara, vostè ha dit que cal aplicar ja el 155. Per què? -ho. -ho. Home, les ambaixades han tornat a obrir, anar contra els interessos de l'Estat, la policia s'han... Les... Les, sí. les, delegacions, efectivament, s'han tornat Clar, sí. a obrir. amb sembla que algun tema de procediment es va queixar al ministre Borrell i s'han tornat a arreglar, però, sí, però sembla... Qu -qu quin acte il·legal ha comès des, de, des de que hi ha govern el, sí. govern de la Generalitat per tornar a demanar un 155? Primer, el 155 és política, no és judicial. És una gran mentida repetida mil vegades. El 155 és un article federal, que ho té la Constitució d'Alemanya, per quan un una comunitat autònoma, un glander eh, no fa el que ha de fer amb les seves competències. Per mi donar instruccions polítiques. a les Mossos d'Esquadra contra l'estat de dret és una cosa greu. Per mi obrir delegacions del govern, en aquest cas, per treballar per la independència i no per l'estat de dret i per la convivència és greu. Per mi utilitzar els diners públics som s'ha vist, Ei, no sí, no, per finançar part d'aquest cop d'estat és greu. Per tant, jo li dic, no estic dient que l'apliquin directament, estic dient que facin el requeriment, és a dir, hi ha un procediment previ, sí? Ui, b -b -b és un requeriment. Tres no. cartes es van intercanviar l'última vegada. Doncs jo crec que el senyor Sánchez en aquest moments, si no depengués el senyor Torra pels pressupostos, que és el que passa, hauria d'enviar una carta o hauria de fer un comunicat, com diu la Constitució, requerint el senyor Torra a complir la Constitució i a catar-la. Si el senyor Torra diu que compleix la Constitució, que no pensa sortir... ho ha de dir, ho ha de fer? Ho ha de dir o de fer, les dues coses. Doncs potser serà que ho ha de fer, no? I... Sí, però si, si està dient que vol liquidar l'Estat, doncs sí, però no això el... Però això ho està dient, no ho està fent. Però escolti per què, què ha de tenir un president de la Generalitat que digui vull liquidar l'Estat? No podem tenir un president que digui estic d'acord o no, però respecto la gent. Però sembla un 155 preventiu, el que proposa No, preventiu no. És que l'altra vegada... Basat en paraules i discursos. No, en paraules no. És que fa un any ens van donar un cop d'Estat. 21... Sí, però estem ara. És a dir, han passat moltes coses. Hi ha nou persones a la presó. Clar... Hi ha altres persones que estan pendents de... Pendents o no de processos judicials sí. a fora. Han passat moltes coses, senyor Sap per què? Perquè la via judicial no és l'única via. Jo sóc defensor de que la via política és millor que la judicial. Soc defensor de que sí, el 155, 155 advertint al govern de que ha de complir la llei, és millor que arribar a processos judicials. És a dir, el que ens hem equivocat, segurament... I per què li va donar suport, vostè, Rajoy, en la via judicial, exclusivament? No, li vam donar suport en el 155, recordiu. Jo li vaig demanar al senyor Rajoy, després del 6 i 6 de setembre, és a dir, a partir d'avui, l'any passat, jo vaig demanar al senyor Rajoy que apliqués la Constitució abans de no arribar per la via judicial. La via judicial és l'últim terme. El senyor Rajoy, com vostè sap, fins a finals d'octubre no va aplicar el 155 i ens vam trobar amb una il·legalitat, amb una declaració d'independència, amb la violació de drets fonamentals en el Parlament el 6 i 7 de setembre. I jo dic, si ens ja ens ha passat, si ja ho hem viscut, no serà millor requerir el senyor Torra per complir la Constitució? Quin és el problema? La Constitució, insisteixo, és política, és fer complir la llei. I jo crec que és molt millor això que no arribar per la via judicial. El que passa que em temo que el senyor Sánchez, com que depèn dels escons del senyor Torra i del senyor eh, Junqueras, o el seu partit, el senyor Tardà, Crec que en aquests moments no vol aplicar la ja Constitució ni vol fer requeriment perquè necessita els escons per seguir sent president. I jo per això demano que hagin eleccions a Espanya. Crec que Espanya en el seu conjunt han de fer eleccions per tenir un govern fort, Sí, no setmana, que pugui aplicar les lleis, que pugui fer complir les lleis, sense dependre del senyor Torra o del senyor Ja li he avisat Tarrà, no? que això no ens ho acabaríem i l'allargaré una mica més, senyor Rivera, sí. perquè no vull que, que marxi sense ocupar-nos d'un episodi polèmic i recent. Ciutadans ha aclarit qui va agredir a un càmera de Telemadrid a la manifestació que vostè es va convocar justament per denunciar l'agressió d'una dona al parc de la Sautadella. Saben qui ho va fer? No, vam convocar, recordi-ho, perquè la senyora, en aquest cas la Lídia, va ser agredida, li van trencar la cara, literalment, com es diu va ser agredit una pallissa. El, el jutge ha demanat un informe forense per tornar a aclarir quina és la situació. El eh? I el jutge... I el jutge uh, va... Quin és l'informe de lesions exactes? el jutge ha demanat uh, mesures cauterals uh, allunyant 500 metres en aquest cas, a l'agressor, a la víctima. Sí, perquè fa el parte mèdic, estan així les coses. Però, però hi, ha una... hi ha una víctima, una dona, agredida davant dels seus fills per retirar allà -se els seus grocs. És una realitat i és una mala notícia, perquè és una mala notícia per tots. No, no, estem d'acord. Estem d'acord, però jo vaig veure el senyor Rufián dir que eren fake news. No. No el senyor Rufián. Bueno, jo trec aquí busco vol. El va dir que eren fake news, que era mentida. Que no es, va es va burlar, en definitiva, d'una dona agredida. I jo crec que quan una dona l'agradeixen, sigui de quin signe polític sigui, s'ha de condemnar. I en aquest cas nosaltres vam condemnar, en aquest cas va haver-hi una pica baralla, va haver-hi un cop de puny, va haver-hi una agressió, i com que nosaltres no som com el senyor Tardà, o com el senyor Rufiano, com el senyor Torra, vam condemnar immediatament i vam dir Sí, però, sí, en aquest cas, que volíem que s'esclarís qui era la persona que volia. I van aclarir. Està no, la policia, hi ha una denúncia i la policia ha ho I esperem que sigui ràpid quan avançi. Vostè van dir que havia estat un infiltrat ultra a la seva convocatòria. És que veem detectar infiltrats, de fet un dels nostres diputats va rebre amenaces d'un d'aquests infiltrats, perquè li vam dir que marxessin i no van voler marxar. Això per tant... ens preocupa, senyor Rivera, que a les manifestacions que vostès mm. convoquen i pot haver problemes de, de, de seguretat i que hi hagin detectat infiltrats de, de l'ultra dreta que utilitzen simbologies d'òteda. Clar clau, evidentment que nosaltres en una una concentració que més és oberta, que no era, diguem, un acte de partit, era una concentració oberta per condemnar una agressió que vinguin infiltrats, clar que que és una cosa que no volem, no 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 però nosaltres en aquest cas. Per què creuen que venen a les seves manifestacions? Preguti amb ells, nosaltres el que tenim clar és que no defensem això. Nosaltres a diferència del Sr. Rufian, no diem que siguin fake news. De fet, vem donar suport, vem parlar-me a càmera, eh, em condemnat del primer dia, ha col·laborat, no han presentat denúncia per això, no? Ha presentat al propi càmera sin de moment no hi ha, sembla que hi ha una investigació, però a momentos haig més d'aix. En tot cas, que a Catalunya, una dona agredida davant dels seus fills, mereixi la burla, la mofa, en definitiva, de polítics, em sembla molt greu que Esquerra Republicana, eh, en aquest cas, en comptes d'estar amb la víctima, estigui eh, minimitzant el que ha passat, em sembla greu. En tot cas, com li deia, el que hem de trobar és el punt en el què l'espai públic sigui neutral. Si el senyor Torra avui digués s'han de netejar els espais públics a símbols ideològics, sigui quin sigui, de llaços, d'estalades, de símbols de partit, Bon no no relat, jo li dono suport. És a dir, és que jo vull que a Catalunya no haguem de treure o no llaços. És una cosa anòmala, és a dir, no és normal. En un estat de dret és l'estat qui ha de garantir l'espai públic. El que passa és que el senyor Torra està donant suport als comandos separatistes, als comitès, de, en aquest cas, de defensa del separatisme. Senyor Rivera... I em sembla molt greu que el senyor Torra, que és president de la Generalitat, doni suport a qui talla carreteres, a qui va als peatges, a qui intenta bloquejar l'estació de Sants... És molt greu, de veritat. És que un president de de i I defensant bloquejar Barcelona. Jo crec que això, de veritat, no passa enlloc. Deixi'm continuar aquest incident, perquè vostè és avui aquí a TV3 i em sembla que està bé escoltar-lo i poder tenir aquesta conversa vostè i jo. Aquest assetjament al company de Telemadrid va començar quan el govern el va identificar com un treballador de TV3 i, per entendre'ns això, va donar un permís implícit per empantar-lo, per rebregar-lo, per estrabar-li la càmera i, finalment, per rebre uns quants cops. No, que no sí, que no no una en aquests moments, jo o qualsevol dels meus companys puc venir tranquil·lament a cobrir una manifestació convocada per Ciutadans. De Ciutadans o de qualsevol altre partit. Ho dic perquè qualsevol partit pot convocar. I ja l'he dit, és que podem tornar no, no, un altre cop... Però això ha passat amb una manifestació convocada, però, convocada miri... i les imatges són molt espirituals. Vostè les sí, ha sentit. no cal, hi ha un intent de cop de puny, hi ha un cop de puny... Hi ha una senyora que li diu, vostè és de TV3, i això anima la gent del seu voltant. Perquè... Per tant, que... li haig de preguntar si, en certa manera... Eh, eh, vostès ens han posat a la diana. No, miri, així de clar. Nosaltres no som Torra, ni Puigdemont, ni Rufián. Nosaltres condemnem sempre qualsevol acte violent, sigui un cop de puny, sigui una agressió, per qualsevol motiu. Per tant, no hi ha debat. És a dir, els demòcrates, sempre que hi ha una agressió, com que ens entenem parlant, no agredint, sempre ho agradim. De fet, nosaltres hem intentar, ho hem dit abans, fins i tot alguna persona amenaçada dels nostres diputats per a aquesta gent. Nosaltres ho hem fet. Ara, no hi ha debat. El problema... Home, sí que hi ha debat, senyor Rivera. Però és, que... és a dir, a, no. s agradeix, s agradeix, s agradeix a, un càmera, mm. A, a dir, es dona com un permís per agradir-lo, dient, que és de TV3, va sí, Vostè, jo... Això no, això... Jo no em puc fer càrrec, igual que vostè, suposo que tampoc, dels violents. I els violents són violents, no són d'Esquerra Republicana, no són de Ciutadans, són violents. I, per tant, no, no hem de fer un debat dels violents. I, sobretot, quan els propis partits col·laborem a denunciar la violència. El que hem de fer tots, insisteixo, l'altre dia líders d'Esquerra Republicana van minimitzar, fins i tot van fer burla, van fer mofa, d'una senyora que va ser agredida davant dels seus fills. I a mi m'agradaria trobar, fins i tot amb l'adversari polític, que, no, que, que podem discrepar. M'agradaria trobar gent que digués, escolta, això és intolerable. I no ho trobem. I de sí, moment no. Li... Pre... Però és que no he vist a ningú que li pregunti al senyor Rufián o al senyor Torra per què va dir que era una fake news una persona agredida. És que està escolti, denunciada a, a, a i detenida. Cadascú, a cadascú li fem les preguntes que li toquen. No, no, li... no, no li... és un bon costum sí. que tenim en aquest programa i avui li toca sí, a vostè. Just, li... que... És que li he tres coses. Condemnem molt. tota la violència. Sí, no hi ha debat. No, no, aquest no, no, no és el problema. Escoltem, no, no tenim aquest uh, Aquesta agressió es va produir en un context en què, escolti, recordo Inés Arrimadas a Catalunya Ràdio, aquell mateix matí acusant a TV3 de mentir. Li dic perquè la crítica contra els mitjans públics és lliure, benvinguda, no descobrirem avui la batalla pel control polític dels mitjans públics, que és un clàssic i que es dirimeix al Parlament, a les comissions i als despatxos. Però Ciutadans ha anat una mica més lluny i ens ha acusat de mentir. Escolti'm, als treballadors. Una cosa és que hi hagi gent violenta que no té res a veure ni amb ciutadans ni amb cap demòcrata, i altra cosa és que vostès menteixin, que menteixen. Quan hem mentit en aquesta situació? Vostès Quan hem mentit en aquest cas? Podria passar-me aquí, no tinc temps, per dir totes les mentides que ha dit TV3 en públic. Vostès són un aparell de propaganda separatista. Ho està les... no, dient a mi, això? No, vostè no, li tots els catalans. Són... No, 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 no. aquí <fusses> la tele la fem les persones. Sí. No? És a dir, no hi ha el director de la tot... tele. No, no. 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 Sí. És a dir, el que, el que estem fent aquí... Ara no ho Sí, que fan no. sí, a la tele. Calacem els periodistes. Vull dir perquè això, quan vostè m'ho diu a mi, està dient que jo cada matí aquí a les 8:00 faig propaganda cada dia. Ah, sí? Sí, la línia editorial d'aquesta casa, que la paguem tots amb els fisc. Vostè ha mirat el programa últimament o sí. haviat mai? Sí, lamentablement hi ha molta informació que vostès fan. Aquesta casa s'ha convertit en un aparell separatista i jo vull que TV3 torni a ser de tots els catalans, que la paguem tots, no la paga només el Sr. Torre. Aquesta casa s'insulta a la líder de l'oposició. El senyor Toni Soler ha insultat a la senyora Rimadas per ser d'origen andalús. Aquesta casa va considerar que una manifestació d'un milió de persones de catalans constitucionalistes eren d'extrema dreta. No, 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 no. Sí, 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 senyor Rivera, sí, sí. que ho he parat moltes vegades a Inés Arrimadas aquí. Aquesta casa, Aquesta casa... va ser una retransmissió sí, sí. en directe d'aquella sí. manifestació. Dient que era una manifestació convocada per l'extrema dreta. No, no. senyor Rivera, això és mentida. Per favor, anem a la Maroteca. Nosaltres el que vam dir és que era una manifestació multitudinària, sí. com mai hi havia estat, sí. i que al final hi van haver incidents presidents que hi, que hi van ser al final. No, no escolti, sí, vostès no, no igual, vostès la que la manifestació. Vostès tracten igual la diada que la manifestació. Perdoni, quan, es va, aquella, aquella, quan es va produir aquella manifestació, si volem a mirar com la vam, com la retransmetre com la vam explicar. Quan En aquesta casa es fa propaganda de l'independentisme. I a mi m'agradaria que algun dia aquesta casa fos de tots els catalans i parléssim del que ens importa a tots els catalans. Vostès tenen 230 milions d'euros cada any Esporta, a, a disposició, que haurien de posar a disposició de la pluralitat política i la posen a disposició de l'independentisme. No perquè vostè ho decideixi, perquè en aquesta casa hi ha una majoria política que decideix... els continguts d'aquest programa els decideixo jo perquè en sóc la directora, el senyor Rivera. ho repeteixo i no tinc cap... Aquesta casa és un aparell de propaganda separatista. I que TV3 fos un aparell no, no de propaganda, sinó de pluralitat, de respecte. I a mi m'agradaria posar la tele a Catalunya a TV3 i que ens respectés a tot. I molts catalans, li dic així, sí, sí, sí. potser no li agrada sí, sí. sentir-ho, però molts catalans no ens sentim representats per aquesta casa i la paguem tots. I a mi m'agradaria que un dia, quan posem TV3 els catalans, ens sentíssim representats. I no ens sentim. I vostès la... Boca... de fer també una reflexió Escolti'm, com a casa la... defensant la, reflexió... la pluralitat. la... és dir, amb l'autocrítica ens hi trobarà. En els treballadors, a tots, Segur. Parlo, de, de, parlo del Consell d'Administració, bueno, parlo dels polítics... Doncs llavors, no em parli amb mi d'això, senyor Rivera. que no no vostè, que aquesta casa té unes directrius independentistes, és així clar, i no crec que sigui una opinió meva, crec que molts catalans que ens estan veient i altres que han deixat de veure, creuen que aquesta casa és independentista. I crec, sincerament, que l'independentisme, que representa una part de Catalunya, no tota, un 47% de partits uh -huh. independents, i una altra, Catalunya, i una Catalunya que paga aquesta casa exactament igual que l'independentisme. en canvi, no, i nosaltres, no representar... nosaltres treballem, efectivament, pels espectadors, i ens sabem els espectadors, i a ningú més. No podem anar a les seves manifestacions amb el logo de TV3, senyor Rivera. No, no, no posi vostès... No, no, és que és no. veritat. Està comparant una, una actuació i una qüestió que hem parlat tres o quatre vegades avui, ja, sí. que és condemnar la violència, m'ho estava regent amb la manipulació política d'aquesta casa. No, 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 jo no estic... Jo estic, jo no, no, estic, jo li estic vostès manipulen políticament en aquesta casa. I no dic que sigui vostè, dic que en aquesta casa hi ha una majoria política, que per cert s'ha de renovar algun dia, amb la majoria parlamentària que tenim, que no volen renovar-ho, que ha de ser representativa a la prioritat. Ciutadans, en, aquesta casa, per exemple, i en, altra, en altres indrets, tenim, en aquest cas, el grup parlamentari més important de la cambra. Escolti'm, dic jo que els que no som independentistes tenim dret també que aquesta casa ens representi. Per això Estàікat, el Parlamas, el, el, el .res. ja... és responsabilitat dels polítics, arreglar aquesta... I aquí ens hi trobarà seguríssim. Ja li dic, jo crec que hem d'agrair... Jo no me n'amago, és a dir, jo crec que TV3 ha de canviar clarament la seva línia editorial per representar tots els catalans. I ha de respectar la Constitució, l'Estatut de Catalunya, i això no ho veig, no veig, la veritat. Escoltim vostè, el dia de l'agressió a la Ciutadella, va fer un tuit molt contundent un radical separatista agredido de gravedad a la pareja d'un compañero, eh, és, és a dir, un tuit eh, donant per bona una versió que després, com a mínim, s'ha demostrat una mica mm -hmm. contradictòria. Uh... Si vol, tornem a... Jo condemno no, per no, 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 vegada la violència. Hem d'acabar, No, són... no 9, 9, No sé si, uh... No m'ha sé si i... preguntat eh, sí? tota no avui tot tota la... la... tota tota la... eh? no té una pregunta sobre el 6 jo les preguntes i tinc, eh, les no, que em sembla que toquen, totalment en els no, les que sembla que toquen no. Sí, si sí, sí. vostè, jo vinga avui aquí. Jo uh -huh. avui el 7 de setembre, un any després del cop d'estat, un any després del cop d'estat? Sí, de la violació de drets al. Espanya hem tingut un cop d'estat. Sí, i un altre, hem tingut dos. I el Parlament de Catalunya el 6 i 7 de setembre es va saltar el Consell de Garanties, l'Estatut de Catalunya, els lletrats, i jo vinc en aquesta casa i vostè no té ni una sola pregunta. Escolti'm, li, dedicar... proves... li vam dedicar la tertúlia d'ahir. Ah, semblava... Però avui no té cap pregunta. No, escoltem, no, no, no? és que escoltem, vostè el que va explicar ho va explicar ahir un acte, ho hem explicat amb unes declaracions creu... seves, seves i d'Inés Arrimadas a l'informatiu sí. però... a les 8 del matí. Li... Li, dic, li dic perquè eh, ja li he dit que no ens ho acabaríem avui, escoltem, que això. Les... Tor que vostè fa les preguntes que vol. Torni dilluns. Fa les Torn dilluns. Que vol, com ha de ser però no em digui que perquè crec que aquesta casa manipula i és separatista, quan vostè no em pregunta en mitja hora que portem... No, no, portem més de mitja hora. Per un any que fa des del que va passar al Parlament. Què passa? Les vol fer vostè, les preguntes? No, no, no. Cap polític m'ho havia dit, fins ara. Vostè m'ha preguntat... que posi proves a sobre la taula de per què vostès manipulen. Escolti'm, li sembla normal que el dia que es compleix un any del Parlament de Catalunya violant les lleis... Albert Rivera, que ens coneixem des de fa molts anys. de veritat, veritat veritat que això creu que la prova de la manipulació és que jo avui aquí, no. que no ens ho acabarem, eh? perquè quedaven tres. El 6-7 de setembre és un tema menor en aquesta casa. hi ha un vídeo... És que, per l'amor de Déu, que la gent té ulls a la cara. Clar. A Telenotícies Vespres va fer un vídeo. li vam dedicar la tertúlia. En vam parlar amb Joan Coscubiela i amb Jordi Orovich. Li hem dedicar tota la tertúlia. ho hem explicat... Sí, Una... em sembla molt bé. Jo l'únic que li dic... Vostè em pregunta, però per què pensa vostè que de cobrir el seu acte sí, I vostè em pregunta això i resulta que el dia que es compleix un any aquest tema és menor. Escolta, no, el Parlament de Catalunya... que és menor, això? Ho diu vostè? Vostè no ha preguntat res sobre això. Jo li dic, em, sembla, em sembla que un, un dia com avui... Què passa? Que si no li preguntem a Albert Rivera és que, és un és que, és que no, no, no... És a dir, vostè l'únic que ha de parlar d'aquest tema? No, home, però jo suposo que el dia que es compleix un any del cop d'estat a Catalunya, alguna cosa hem de parlar, no? és que el seu estava donat en directe ahir sí. 324. Sí, que el que vostè vulgui, però avui resulta que aquest tema no és important. Vostè vocació de periodista i d'editor de telenotícies. No, jo, em sembla que TVR hauria de parlar Elsà de l'any que es fa des del cop d'estat. I no parla avui en aquesta entrevista... Vostè no ha vist, no, no ha vist aquestes últimes 24 hores TV3. vostè, com tothom sap, fa un especial sobre el 6 i 7 de setembre, la violació de les, en aquests aquest cas, lletrats, de l'Estatut de Catalunya, de la Constitució. Li enviaré... mira, ara em donarà el seu mòbil i li enviaré el link de la tertúlia d'ahir. No, no, si vostè, quan hi ha una tertúlia, jo li estic dient avui, aquí, en aquesta casa, que fa un any, avui. Sí, efectivament. Escolti, no cal que m'ho recordi. No cal que m'ho Avui fa un any... Ahir va començar el ple avui era el segon fa un any que es va violar l'Estatut de Catalunya. Avui fa un any que no es va respectar el Consell de Garanties. Avui fa un any que els lletrats van ser, en fi, absolutament ningunejats per la mesa del Parlament. Avui fa un any que es va iniciar tot aquest procés del que estem parlant tota l'entrevista. I a mi em sembla que un tema com aquest és important. important. perquè Perquè no pot tornar a passar, perquè no podem tornar a caure a la mateixa Jo crec que aquest missatge l'ha deixat clar vostè durant tota l'entrevista. Escolti'm, nosaltres crec que és estrany haver-li de donar explicacions a un representant polític, de veritat, del que fem els periodistes en els programes amb un criteri que ens sembla el millor i el més equànim pels espectadors. Ens en vam ocupar ahir a la tertúlia, ens en continuarem ocupant avui. Vam retransmetre el seu acte en directe des del moll de la fusta. Els es mm. van fer sengles mm. vídeos recordant-ho, que... però com que Albert Rivera avui no li, no. li ha fet una pregunta sobre no. això, ho hem fet tot malament i manipulem. Saps què passa? Que vostès estan acostumats a que a TV3 tothom sigui independentista, que de tant en quan no, no. portin alguna part... És que no. està faltant a la, meva, a, la meva, a, la meva, a la meva professionalitat, senyor Rivera. No, no, s'equivoca. He parlat sí. del Consell d'Administració, no he parlat de vostè. Li he dit clarament, igual que li dic que el senyor Torres el que intenta dirigir la policia a la policia de Catalunya, és a dir, no és vostè. Sr. Rivera, haurà de tornar i si vols, m'envia el cuestionari enfin... abans. Gràcies per passar pels matins de veritat. Jo ni agreixo que ja tenia molt, jo tenia moltes ganes de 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 fer aquesta entrevista, ens han quedat molt temes, per exemple, escullim, Manuel Vall serà candidat de Ciutadans? O l'impost de successions que hem proposat treure a la Espanya. No, no, escullim, is... rebrei el cuestionari encantada la pròxima. Manuel Vall serà el candidat de Ciutadans a l'alcaldia de Barcelona? Així ho esperem, estem treballant perquè sigui un candidat duna plataforma oberta, d'una plataforma guanyadora. Crec que Barcelona és important que sigui un espai cosmopolita, obert a tota Espanya i Europa, i espero que el Manuel Valls sigui candidat de Ciutadans. Només amb Ciutadans o amb més partits? El dels partits no ho sé, perquè el PSC i el PP han dit que no volen participar, per tant, jo crec que partits ells mateixos s'han autodescartat, però sí que crec que pot haver-hi persones de la societat civil, plataformes en definitiva civils, que donin suport a una candidatura. Jo crec que recuperar Barcelona, que Barcelona sigui una capital cosmopolita, oberta, a miri a Espanya i al món i que no es tanqui a l'independentisme és una bona notícia i tant de bo el senyor Valls sigui el candidat. Està fet? Més fet que no fet? Estem treballant i jo crec que les pròximes setmanes tindrem notícies. Albert Rivera, quan vulgui ja pot tornar. Igualment, gràcies. Són les 9 i 25 minuts del matí, ens hem allargat. Jo pensava que ens allargaríem, però no tant, <sus> francament. Però és que no ens ho acabem, això. Hem començat així aquesta entrevista amb Albert Rivera. Mm, Pere Bosch.